Sovint expliquem la nostra feina parlant de convocatòries, de finançament o de xarxes europees. I pot sonar molt tècnic, però al darrere de cada iniciativa hi ha històries humanes que donen sentit al que fem. Quan aconseguim un projecte europeu, no només estem portant recursos o innovació a la ciutat, estem obrint finestres al món, finestres que connecten Sant Boi amb altres ciutats europees que comparteixen els mateixos reptes i valors que tenim nosaltres. El Parc Sanitari de Sant Joan de Déu, referent en l'atenció sanitària i social, també treballa intensament en la recerca i la innovació per millorar la salut de les persones. Els fons europeus i les aliances, més enllà de les nostres fronteres, són fonamentals per al seu desenvolupament. I mentre que potser fa molts anys un investigador o un petit grup podia fer troballes, avui en dia només entenem la recerca de manera col·laborativa, amb la participació d'investigadors i de clínics, també de persones que tenen experiència de primera persona amb els problemes de salut, perquè aleshores és quan podem fer contribucions realment interessants, rellevants i que ens ajudin a anar més enllà del que sabem actualment. Otro de los proyectos que llevamos a cabo aquí en la unidad es la utilización de juegos de mesa y videojuegos para la salud mental y área social, y todos ellos siempre son co-creados con personas que tienen diagnòsticos de salut mental. Perquè també la recerca europea generalment està ben finançada, en el sentit que ens permet contractar investigadors que a vegades amb fons, diguéssim, de l'estat espanyol no podien fer. A Sant Boi hi ha veïnes i veïns que decideixen viure i formar-se en un altre país europeu. Tot i que ho fan en diferents moments vitals, coincideixen en que l'experiència els hi ha permès trencar amb prejudicis i emportar-se aprenentatges que milloren el seu desenvolupament personal i professional. Pues decidí marcharme a otro país a estudiar porque me quería dedicar a la investigación, y en ese momento en España y en Cataluña la situación era un poco precaria para los investigadores, entonces pensé que eso me abriría oportunidades. A mi se'm presenta l'oportunitat d'anar d'Erasmus a Finlàndia, exactament a Força. Era la primera vegada que estava sol, va ser com una mica rotllo, uau, no m'ho puc creure. Bueno, una de las principales cosas que chocan es que tú aprendes inglés, ¿no?, aquí, pero luego cuando te vas fuera y es difícil a veces, ¿no?, comunicarte con el banco. Y para mí un punto de inflexión fue el momento en que yo podía ir al banco tranquilamente, hablar con la persona que me atendía. Bueno, ahí es cuando me sentí, estoy integrada en la cultura, en la manera de hacer del país, y me dio una satisfacción personal. I has d'estar en moments i zones que són una mica incòmodes per tu, a vegades, sobretot al principi, però t'ajuda molt a descobrir què vols realment, a ser de la manera real que tu vols ser. I es nota molt la diferència quan els alumnes abans de marxar i quan tornen. I el més important, els projectes Erasmus milloren les competències i l'interès de tots els participants en aquests projectes, que poden ser tant els alumnes com el professorat. Per tant, desenvolupant un projecte, millorem tota la comunitat educativa. Construïm ponts amb altres ciutats d'Europa per conèixer iniciatives que ens ajuden a fer barris més sostenibles, garantir la convivència, cuidar millor les persones i la seva salut. Perquè al final els problemes de Sant Boi no són únics, són reptes globals i les solucions també ho han de ser. El projecte europeu Sant Boi Respira Més Verd ha renaturalitzat més de 65.000 metres quadrats de parcs i espais de la ciutat, inclosos 14 patis escolars. L'impuls del verd urbà contribueix a fer de Sant Boi una ciutat més sostenible i resilient. Les solucions basades en la natura són una eina que s'està fent servir molt ara a tota Europa, en projectes de renaturalització urbana, perquè són una manera senzilla de copiar estratègies que hi ha a la natura per transformar el verd urbà i aplicar-les als projectes de verd. El benefici invisible és el més important, perquè afecta directament a la salut mental i a la vida comunitària. El que fan és que la ciutat sigui més saludable i la gent trobi espais on poder interactuar amb altres persones. Aquest projecte portava molta expectativa, tant a les famílies com l'alumnat, ja que han estat molt de temps amb el disseny,
El fet de tenir aquest espai fa que tot l'alumnat no estigui dins del camp de futbol, del camp de bàsquet, amb la qual cosa els conflictes han disminuït enormement. Està molt bé per les taules, perquè abans estàvem apilotonats a aquelles taules d'allà i doncs ara potser tenim més espai que abans, que aquesta zona estava desaprofitada. L'ambient no és tan fosc com abans, ara ha crescut herba i tot això. Doncs ara que ja estan plantats els arbres, sí que és veritat de l'estiu, quan ens estem parlant aquí no ens escaldarem amb el sol i tindrem més ombra. Realment creiem que aquest espai de natura els hi aporta la calma que moltes vegades no tenen en el seu dia a dia. El projecte europeu Cap a Ciutat Cooperativa, va permetre una reforma integral dels carrers del barri, millorant la mobilitat i l'accessibilitat dels veïns i veïnes i potenciant la seva vida comunitària. Al vivir aquí abajo y estar todo esto vallado, para tener, por ejemplo, que ir a la zona de arriba de atrás, tenías que dar toda la vuelta y había un tren que pasaba por aquí debajo, y al abrir el muro por aquí ya no se hacen... De las zonas de agua cuando llovía se estancaba arriba el agua. Y había unas escaleritas pequeñas para bajar, sí. La escalera un poco peligrosa porque era pequeña y mal hecha. Y ahora pues ha quedado bastante bien porque aquí ya son pocos peldaños y luego tienen la rampa para entrar aquí en una silla de ruedas para salir. Todo este rellano que se ve aquí eran unas escaleras de aquí a allá para bajar con los carros, tiquití, tiquití con el carro. Y entonces quieras que no, la gente tiene mucho más acceso a la hora de entrar, subir, bajar, pasa más gente y entonces quieras que no te puedes comunicar con más gente. Y los vecinos pues muy contentos y claro, las mejoras son para bien y las obras son un incordio, pero luego pues da buen resultado. Gràcies al mateix projecte, a Camps Blancs es va rehabilitar energèticament les façanes dels edificis per proporcionar un millor confort tèrmic a les llars del veïnat del barri. Cuando llovía había mucha humedad, se creaban las paredes mucho moho y sí que es verdad que hemos notado un cambio. Yo lo que más he notado sobre todo ha sido en el frío, en la cocina. Las personas que viven en el cuarto yo creo que son las personas que más lo han notado. Bueno, siempre ha sido un barrio difícil de comprender. Ha habido a veces circunstancias complicadas, pero aquí realmente vivimos gente trabajadora, gente muy humilde, de diferentes culturas, que al final esto es un aprendizaje y es una riqueza, y como puede ser en cualquier otro barrio de Sant Boi. Treballem per portar Europa a Sant Boi, però també per inspirar Europa amb el que fem a Sant Boi, perquè tenim molt a aportar. Som una ciutat que ha après a cuidar la salut mental, a apostar per la sostenibilitat i a treballar sempre per millorar la qualitat de vida de les persones. L'empresa EVARM és pionera en mobilitat sostenible i participa en nombrosos projectes de recerca i desenvolupament europeus per garantir un futur verd i sostenible de les nostres ciutats. Nosaltres concebim la sostenibilitat com a un concepte molt més ampli, no és només ser nets, sinó és ser coherents amb els recursos. Nosaltres, per exemple, al nostre país tenim excedents de fotovoltaica, d'eòlica, i que nosaltres, gràcies a la tecnologia, l'aprofitem i fem un ús racional de l'aigua per generar un combustible, i per altra banda també aquestes feines es fan localment. Després, al context de la Unió Europea, les ciutats que tenen aquest mandat d'implementar polítiques sostenibles, i per nosaltres és un ecosistema on els vehicles que desenvolupem, igual que els podem fer aquí al nostre país, els podem fer a altres països d'arreu d'Europa, i per tant en el mateix context homologatiu, normatiu i de polítiques de suport. L'alumnat de la Fundació Llor participa al programa Euroscoles, una iniciativa que els hi proporciona l'oportunitat d'experimentar la democràcia europea en primera persona. Jo abans de participar la política la veia com potser un tema que parlaven els adults a casa o la família o que potser podia veure per la tele, però no algo relacionat amb mi mateix. Tenim la més responsabilitat que ningú, perquè nosaltres, òbviament, som el futur tant de la ciutat com del país, i més que ningú, ara mateix ens hem de formar i hem de poder accedir a la política i a la democràcia d'una manera fàcil. Per això aquest programa fa això mateix per nosaltres. A mi una cosa que em preocupa bastant és la desinformació que ara en la nostra joventut està passant ara mateix de coses que han passat fa 50 anys només. Òbviament penso que qualsevol persona pot tenir la seva opinió, però sí que penso que aquestes opinions no estan ben fundamentades, a l'hora d'anar a votar poden haver-hi molts canvis que no passarien si aquestes persones estiguessin informades.
Si ets més gran, per exemple, recorda que tots aquests drets que hem adquirit es poden perdre en qualsevol moment. Quan diem que Europa, un espai comú, és un espai que hem de continuar lluitant i sobretot refermant, perquè davant de l'euroscepticisme el que diem és que amb Europa unida estarem més preparats pel futur que tenim present. Perquè la desinformació no és només una qüestió de notícies falses, és una amenaça directa als valors que ens defineixen com a ciutadania europea: la solidaritat, la pau, la igualtat i la llibertat. A Sant Boi combatem la desinformació des de la proximitat, des de l'educació i el diàleg, lluitant contra els prejudicis i fomentant la convivència. Una de las cosas que me hizo decidir volverme fue el Brexit, definitivamente. Eso cambió bastante las sensaciones de estar viviendo allí. Creo que hubo una campaña de desinformación importante que fomentó el que saliera que sí al Brexit en la votación que hubo, y eso hizo que al final a la larga no me viera viviendo allí. Al final, el tema que Europa pugui invertir en l'educació dels nostres infants és un dels punts més importants, no només en tema escola, sinó també en tema espais verds. Si volem mantenir un nivell educatiu amb excel·lència i amb valors europeus, s'han de fer projectes Erasmus. I llavors, des de Finlàndia, vaig començar a tirar currículums. Quan vaig arribar, vaig començar a treballar aquí a Sant Boi, a una empresa. Encara estic a aquesta empresa i molt bé. Sant Boi és una ciutat coneguda des de sempre pel tema de la salut mental. I ara, gràcies a la recerca, jo penso que comencem a ser coneguts també per lo que aportem de coneixement dintre d'aquest àmbit. Penso que podem fer contribucions realment importants al coneixement de la salut mental, al coneixement d'aquests trastorns i al desenvolupament de nous tractaments. Me fui de Sant Boi sin saber cuánto tiempo iba a estar fuera, qué iba a hacer exactamente, y al final me he vuelto con una familia, con un montón de aprendizajes que de alguna manera pues todo lo que he aprendido está impactando también a la sociedad samboiana. Treballar amb Europa és treballar per Sant Boi, i fer-ho amb una mirada europea és la millor manera de garantir que el que construïm avui continuarà tenint sentit demà.